Les nostres vides no són un negoci. Després de la vaga general del 29 de setembre del 2010, el govern espanyol continua amb la seva política de retallades socials. I davant d'aquest nou atac, creiem que són la lluita i la mobilització unitàries les que ens permetran encarar amb força un moment històric, on la nostra acció i determinació haurem de demostrar en quina societat volem viure. La de l'explotació i la solidaritat més salvatges, o aquella on mitjançant el repartiment de la riquesa, el treball i la solidaritat ens permeti desenvolupar en llibertat la nostra vida. Per això, organitzem-nos per lluitar. Lluitem per vèncer, repartim el treball i la riquesa.